L'Auditori de la Plana de l'Om va acollir dijous al matí les actuacions del grup de teatre Cúspicus del Club Social Mosaic, en el marc de la primera jornada de serveis a la comunitat dedicat a la salut emocional i comunitària organitzada per l'Institut Guillem Catà. La jornada, que estava oberta a tota la ciutadania, va començar amb una taula rodona titulada Agents per una nova salut comunitària. Després, els assistents van poder gaudir de les performances Convivit i Psico et Anima de Cúspicus, sota la direcció de Joan Carles Jimeno. La primera edició d'aquesta jornada va cloure amb un acte a càrrec de Ràdio Nicòsia, titulat La dimensió social i col·lectiva de les cures en salut mental. L'objectiu d'aquest acte és unir els quatre cicles formatius d'atenció a les persones en situació de dependència, el d'animació sociocultural i turística, el d'educació infantil i el d'integració social per tal de sensibilitzar l'alumnat de la importància de la salut emocional i comunitària. Aquesta jornada, organitzada pel Departament de Serveis a la Comunitat de l'Institut Guillem Catà, neix amb la intenció de tenir continuïtat, de manera que cada edició tracti una temàtica diferent.